president de l'Associació de Sant Jordi, Carles Festers, Sant Jordiet, membres de l'Assemblea General de l'Associació de Sant Jordi, Corporació Municipal, diputats i diputades, festers, amics i amigues, molt bona nit i benvinguts a la presentació de càrrecs 2015. Té la paraula el secretari de l'Associació de Sant Jordi. Il·lustríssim senyor alcalde d'Alcoi, senyor president de l'Associació de Sant Jordi, Corporació Municipal, digníssimes autoritats, Sant Jordiet, càrrecs, festers, membres de l'Assemblea General, festers, mitjans de comunicació, senyores i senyors. Fes eterna la festa que esclata en primavera, com rosa que es renova al brot del mes d'abril. Seguint amb devoció els versos del prec a Sant Jordi, procedim a sembrar la llavor de la que ha de florir la renovació anual de la nostra festa. Benvinguts al Teatre Calderó, on esclataran les il·lusions d'un compromís, el d'assumir els càrrecs d'alferes i capità, tal com reflexa l'acte de la segona Assemblea General Ordinària de l'Associació de Sant Jordi, celebrada el darrer 19 de juny. Quatre filaes ens donen a conèixer avui a les persones que seran des d'ara el seu rostre i que també, des d'avui mateix, estampen els seus noms en el llegendari llibre de la història dels moros i cristians. Des del crepuscle d'aquest temps de tardor i encara amb la mel de la passada festa als nostres llavis, ens unim per a fer camí cap a l'aurora que ens dona vida i ens referma com a poble entorn al cavaller del miracle, el nostre patró Sant Jordi. Senyores, senyors, comença la presentació dels càrrecs de la festa de moros i cristians d'Alcoi de l'any 2015. La festa de 2015 ja ha abraçat el seu referent. Al Col·legi Salesians s'ha celebrat aquesta mateixa vesprada l'acte de designació del principal protagonista de la festa. Volem donar l'enhorabona als pares, Carlos i Estefania, als familiars i a la fila, els Domingo Miques, de Mauro Alcaraz Gisbert, Sant Jordiet 2015. Mauro Alcaraz Gisbert afronta aquesta responsabilitat des de la remolidora i innocent tranquil·litat amb la qual els xiquets s'enfronten amb les seues il·lusions. Mauro Alcaraz Gisbert, Sant Jordiet 2015. Tenim la presència en l'escenari de Mauro Alcaraz per imposar-li la insígnia que l'acredita com a Sant Jordiet 2015 per part del president de l'Associació de Sant Jordi. Estarà acompanyat per quatre festers, els que anem a conèixer, els alferes i els capitans dels moros i cristians de 2015. I con ilusión y con las ganas que tengo, pues creo que no defraudar a la gente del pueblo es súper importante, pero creo que con mi fila, que me está mostrando mucho apoyo, pues creo que no lo vamos a defraudar. Ignacio Herrero Matarredona, Alferes Cristià 2015. Ella ho diu amb molta il·lusió i amb molta alegria que ella és
filla de Alférez Miquero y mare de Alférez Miquero, que es una circunstancia que desde luego no es donarà en molts casos, ¿no? Javier Ferrandiz Albós, Alférez Moro 2015. De com si fos ahir, doncs entenc que això marcarà la meua i els meus xicons que tindran a penes de 10-12 anys, doncs es marcarà per molts anys. Eduardo Tormo Matarredona, Capità Cristià 2015. Capitanes, Sant Jordiet, festers tots, senyores i senyores. És per a mi un honor i un placer estar aquí avui en este acto de presentació de los cargos 2015 com a president de la Asociación de Sant Jorge. Hoy hace exactamente 20 días que fui elegido presidente de esta asociación a propuesta del Consejo. Estos 20 días han sido muy intensos porque hemos aterrizado el cargo en plenos actos del mitjany. Han sido intensos en trabajo, intensos en actos protocolarios y culturales, pero sobre todo intensos en emociones festeras. A pesar de la intensidad de estos actos, la Junta en pleno está trabajando de forma admirable, con múltiples proyectos que irán viendo la luz poco a poco. Entre ellos, destacaría los dos que ya se han hecho públicos, que son los que marcarán el ritmo del futuro inmediato de la asociación y de las fiestas en nuestro pueblo. Deben ser decisivos para ellas. Son la reforma de los estatutos de la asociación, que ha iniciado su camino, y el refuerzo de nuestro cuadro de honor. Pero hoy no es día de desviar la atención de lo verdaderamente importante, que no es otra cosa que la presentación pública al pueblo de Alcoy de las personas que representarán a sus filaes encarnando los principales personajes festeros de las fiestas 2015. Como hayamos visto, el Sant Jordiet 2015 lo representará Mauro Alcaraz,
presentado por la afilada Dominga Míquez. Esta tarde, en su colegio, en el Colegio Salesianos, ya hemos tenido un acto entrañable, festivo y muy alegre. Y ha estado Mauro rodeado del cariño de sus padres, Carlos y Estefanía, de toda su familia, de sus compañeros y sus amigos del colegio. Hemos dicho ya muchas veces hoy, y te lo vamos a repetir una vez más, Mauro, representas al personaje central de las fiestas de Alcoy, a San Jorge Mártir. Es el eje central de las fiestas. Sin él, las fiestas serían otra cosa, pero no serían nuestras fiestas. Aprende, te lo he dicho esta tarde también, que a partir de ahora no solo tienes que llevar el pin de San Jorge en la solapa, tienes que aprender a amar a San Jorge en el corazón. Y solo así disfrutarás. Disfruta de las fiestas, disfruta con tu familia, disfruta con tu filá, los miqueros. Esa felicidad se trasladará al público de Alcoy y todo el mundo lo verás, te aplaudirá y estará pendiente de tu figura. Tu abuelo Phil fue el que soñó que tú serías alférez. Tus padres han sido los que han cristalizado este deseo. Tienes que llevar este cargo con orgullo y con mucha alegría. Y no es la transmitirás a todos. El alférez cristiano lo tiene la ciudad de Mozárabes, de los populares Gats, y han elegido a Ignacio Herrero para desempeñar este cargo. Ignacio es un ejemplo claro de la renovación continua de la fiesta, ya que se incorpora adulto a ella, pero la vive y la siente como el que más, como el primer fester. Y por eso tiene la valentía de afrontar un cargo festero. Y lo arropa, arropado, y lo enfrenta arropado por su mujer, Elena, y su hijo Ignacio. Y teniendo detrás a toda una fila popular, una fila alegre, comandada por su primer tro, Juan Miguel. Estoy convencido que daréis espectáculo y disfrutaremos con vuestra alferecía. La alferecía mora corresponde a la fila de miqueros, Domingo Míquez, y han elegido a Javier Fernández como alférez. Javier, como hemos visto, tiene precedentes en el cargo y con su grupo de caballeros y sus amigos nos consta que está trabajando y mucho para que su bicentenaria fila quede como siempre lo ha hecho, a gran altura. Viendo el apoyo y el entusiasmo de toda la familia de Antonio José, sobre todo de su madre, y de todos los miqueros que la arropan y le apoyan, no nos cabe la menor duda de que los miqueros quedarán como siempre. Muy bien. Javier, a pesar de herir el último, no te preocupes. El público de Alcoy siempre, siempre le quedan aplausos, siempre le queda entusiasmo hasta la última carroza. No te quedarás solo. Capetinía Cristiana corresponde a la ciudad de Vascos, cuando aún estamos recordando todos y teníamos una retina las imágenes del espectáculo que nos ofrecieron con su alferecía. Pero los vascos han elegido a Eduardo Tormo para obrar el milagro que se repite año tras año, y es que les filáis se superen de sus cargos, de alférez a capitán. Eduardo, con todas esas antecedentes, con toda esta carga familiar y con toda la historia vasca, es imposible que te salga mal el cargo, imposible. Oyéndote lo que has dicho, empezamos a imaginar cómo va a ser tu entrada en Alcoy. Y a buen seguro no dejarás indiferente a nadie. Belén, tu mujer, y tus hijos Jorge y Mariola, seguro que estarán a tu lado. Y contigo, una fila de los vascos, una fila ordenada y una fila disciplinada, con Antonio su primer trono frente. Capitán Moro, la fila judíos, los antiguos sultanes, tienen este año el deber de superar, al igual que los vascos, a su alférez, a la representación de la alferecía, una alferecía guerrera. Pero como los vascos, estoy convencido que los judíos lograrán superarse. Y para ello han escogido a un capitán, Antonio Masià. Es un fester puntero dentro de su fila. Es un fester muy querido en su fila. Y por lo que he oído, si no tiene cuidado, va a acabar siendo primer tro, o va a acabar la asociación, digamos. Tiene una capacidad de organización espectacular, y me consta. Bajará bien acompañado por su mujer Rosa Ana y sus hijos Gabriel y Borja. Y detrás, toda una fila, los sultanes, los judíos, con su primer tro frente, Francisco. Desearles a todos ellos que tengan mucho éxito, que disfruten primero con su familia,
La familia es el apoyo más importante para un cargo y, por supuesto, con su filá. Como hemos dicho antes, si familia, cargo y filá disfrutan, esta felicidad se contagia al resto de festers y a todos los altruyanos. Y para finalizar, señores y señoras, preparémonos para ser felices, porque de esto se trata la fiesta, de hacernos sentir felices, unos con ilusiones, otros con ilusiones y devoción. La fiesta es un gran puzzle, con muchas piezas diferentes, pero si falta una sola pieza, el puzzle no está completo, y se nota. Todos caben y nadie sobra. Que San Jorge nos ayude a trabajar para seguir construyendo esta gran fiesta que llena de felicidad a todo nuestro pueblo, Alcoy. ¡Visca San Jordi! Il·lustríssim senyor alcalde d'Alcoi, don Antonio Francesc. Vull començar el compte enrere. Avui ens encontrem en el començament de la recta final dels preparatius que fan de les nostres festes de moros i cristians l'orgull de tots els alcoians i alcoianes, amb capacitat renovada per sorprendre i meravellar, any rere any, a tots els visitants que venen a veure les nostres festes, que cada vegada són més i de més indrets del món. Sols queden 6 mesos i tot un camí per endavant. Un recorregut conjunt, ja que si d'alguna cosa podem sentir-nos orgullosos és de la solidaritat i del treball colze a colze que demostren els nostres festers. Treball i esforç que necessita del major nombre possible de festers i de festeres. Per això és important que la festa busque fórmules per a que les qüestions econòmiques no siguin un impediment per a participar a la nostra festa i també per a que la participació de la dona sigui cada vegada major. Aprofite per felicitar a les filars que estan fent esforços per a que el 2015 gaudim, per fi, dels quadres i dianes en participació de dones. Com dèiem, comença el compte enrere i a partir d'ara els dies es fan més llargs, es combina el treball i la festa, traient-li hores a la son, a la família i a temps lliure. A més, en temps de recursos limitats, en el qual ja es posem a disposició de la festa allò que ens ha fet ser diferents al llarg de la nostra història: la imaginació i la creativitat, la innovació al càrrec de la majestuositat dels nostres moros i cristians que fan de cada any que siga una experiència irrepetible. I aquesta nit el protagonisme absolut recau en els nostres festers, en els nostres càrrecs i en les seues filades: Antonio, Edu, Javi, Ignacio i el nostre Sant Jordiet, Mauro. Sou els actors visibles d'una festa on tots els festers i festeres, milions i visitants, són actors principals, ja que tots són imprescindibles per continuar sent les millors festes de moros i cristians del món. Enhorabona per la vostra designació i gràcies per anticipat per les emocions que us donareu al llarg d'aquests mesos. Us demano una cosa, que retingueu cada moment d'aquests mesos, quedeu-vos en cada detall, disfruteu cada minut i, com diu el president, sigueu feliços, ja que el vostre somriure suposarà transmetre a tots nosaltres l'alegria en els dies grans del nostre poble. No vull oblidar-me tampoc de les vostres filades, a les quals representeu. Us toca un any, mig any de treball ben dur per poder engestir tota la màgia en 2 hores de desfilada i 3 dies de somnis. Molts ànims a cadascun dels primers trons, a les seves respectives juntes directives i a tots i cadascun dels festers de les filades. Disfruteu-ho. I com no, vull fer una menció especial a Mauro, a Sant Jordiet, que serà l'epicentre de les mirades, amb qui hem compartit fa una estona amb els seus familiars i amb els seus amics al Col·legi Salesians la seva presentació. Com un dia inicies un somni compartit, un somni que anem a viure tots amb tu i del qual t'abuelo, com no, també formarà part. La meva enhorabona al director de l'himne, a Josep Francesc Almeria, un alcoià, un gran músic, amb una gran trajectòria en defensa de la nostra cultura. I com no, l'autor del cartell, a Crespo Colomer, mestre de la fotografia festera, un artesà de la imatge que va transformar la fotografia festera en art. En la seva elecció, com ell en dia
este matí no només es ret homenatge a ell i a la seva trajectòria, sinó a tota una generació de fotògrafs que han fet i han treballat per posar en valor la nostra festa. No vull que acabar la meva intervenció sense felicitar al president de l'associació per la seva elecció. Aquesta és la primera ocasió que tinc per a fer-ho públicament davant del món de la festa, des que va ser elegit el passat 4 d'octubre. I aprofite també per posar-me a la seva disposició, per afrontar conjuntament els reptes que tenim per davant. Carlos, enhorabona per l'elecció i per la valentia a l'hora d'assumir un repte que en uns moments que no són gens fàcils. Adaptar els estatuts a la realitat de la societat. Com tu dius, no fer parxes, sinó una reforma en profunditat que sigui una aposta de futur, que reforci el paper de l'associació en la societat alcoiana. Actuar també com a garant de la igualtat de tots els festers i festeres. Són objectius que per aconseguir-los tindràs el recolzament no només de l'Ajuntament d'Alcoi, sinó del món de la festa i de tota la societat alcoiana. I és que vivim uns temps en els que la societat no demana, exigeix canvis profunds i que estos siguin ràpids a tots els organismes. Com a alcalde d'Alcoi conec bé la necessitat de que tots adaptem les normes, les estructures i les formes de treballar a la norma, a la nova realitat social que estem vivint. I cal fer-ho sense enfrontaments i des de la serenitat i sentir comú que, sense dubte, tu pots aportar. És un trajecte tan difícil com apassionant i que no té massa enrere. Festers i festeres, amics i amigues, com he dit fa uns segons, la festa ens uneix a tots i ens fa ser membres d'un mateix col·lectiu, els dels qui volem al nostre poble i a les nostres festes. Caminem conjuntament per millorar any rere any els nostres dies grans, per donar-li el màxim esplendor possible, per fer d'elles l'orgull de cadascun dels alcoians i dels alcoianes, per a que siguin punt de nexe i no de discordança, per a que tradició i evolució, història i integració vagin juntes de la mà, per a continuar fent dels moros i cristians la suma de tots i l'orgull dels nostres ciutadans. Acabe com començava al principi del discurs. Avui comença el compte enrere. Queden 6 mesos per cantar l'himne en la plaça d'Espanya, per a que s'enxeguen les llums de l'enramà, per a que sonen les bandes de música als carrers. Queda menys per a detindre el món en la nostra terra. Queda menys per a entonar novament i tots junts visca Alcoi i visca Sant Jordi. Thank you.